i la idea doncs, és continuar apretant a tots els governs, a totes les administracions, fins i tot a l'administració local, doncs, perquè es posi al costat de la pagesia i, sobretot, apretar i collar les grans superfícies perquè no segueixin castigant el consumidor i no segueixin castigant el qui fa els aliments, que som nosaltres pagant tants a preus baixos i vendre'ls a preus desorbitats al consumidor. No serà l'última. Unió de Pagesos continua amb les mobilitzacions emmarcades dins la campanya de protesta La Pagesia Diu Prou i avui s'ha fet notar tallant els accessos a la rotonda de la C-37 a la Vall d'en Bas. S'han provocat retencions a les principals artèries viàries que desemboquen a la bifurcació, en un tall de 12 hores de durada i amb una reivindicació ben clara. És una continuació de les que hem anat fent durant aquests dies. Vam anar davant de la Generalitat, hem anat a Madrid davant del Ministeri. La setmana passada ens manifestàvem contra la gran distribució i vam estar aquí també tallant la rotonda dissabte passat. I ara doncs, seguim dintre aquesta línia de protestes de La Pagesia Diu Prou, perquè n'estem cansats doncs, de tantes agressions, de tindre de pagar un sobrecost pels nostres productes, de no tindre un gasoll professionalitzat i amb unes reserves estratègiques que seran molt importants en el futur, d'anar carregats de burocràcia i de les agressions al territori tant per part d'empreses privades com per part de l'administració. Les agressions al territori acaben siguent agressions a la pagesia. En aquest sentit, avui Unió de Pagesos ha tornat a rebre el suport d'associacions contràries a les agressions al territori amb el projecte de licitació de la variant planant sobre la vall. Avui estem donant suport a Unió de Pagesos amb la seva causa, amb el lema La Pagesia Diu Prou, prou a l'especulació de preus, prou a la destrucció del territori també i amb molts més altres temes. I per tant doncs, creiem que Salvem les Valls ha d'estar aquí donant suport i també perquè és una causa pròpia de Salvem les Valls. Els Mossos d'Esquadra han coordinat conjuntament amb Unió de Pagesos una protesta que ha aplegat nombrosos pagesos i pageses de la Garrotxa. En aquest moment obren el pas, ho fan cada hora amb les instruccions dels Mossos d'Esquadra, la quinzena de tractors que s'han aplegat aquí a la rotonda de Bracons. Unió de Pagesos denuncia un cop més, doncs, una manca de consens amb els representants de la pagesia i amb les cooperatives agràries de la zona per tal de minimitzar l'afectació sobre una de les terres més fèrtils de Catalunya.